responsabilitat. Oriol Junqueras. I lloc que són els que no varen quedar, entre d'altres, Marta Rovira de l'Esquerra Republicana o Anna Gabriel de la CUP. Quina és la pregunta? A veure si la trob. Què vol dir em vaig quedar a Catalunya per sentit de responsabilitat? Em vaig quedar a Catalunya per sentit de responsabilitat. Jo l'entenc, el català. A veure, interpretar l'Oriol Junqueras, ho sento, no ho faré avui. Si els responsables són els que van quedar, són els que van quedar. A veure, suposo que la persona que fa aquesta pregunta està assenyalant la contradicció entre l'Oriol Junqueras, que diu això, i la Marta Rovira i l'Anna Gabriel, que no es van quedar. Potser m'està dient que haig d'interpretar, la persona que m'ha fet aquesta pregunta vol que jo digui que interpreto que l'Oriol Junqueras pensa que Marta Rovira i Anna Gabriel no tenen sentit de responsabilitat. Potser sí. Creus que la demografia ens és desfavorable a l'hora d'iniciar un procés d'independència, un procés independentista? No ens és favorable. No, diu aquí, ho mirem com ho mirem, els mallorquins som minoria dins que nostra. Se refereix a nosaltres. Es refereix al procés d'independència de Mallorca. Sobre això crec que no seria massa agosarat tenir opinions. Però vaja, a Catalunya tampoc ens afavoreix la demografia ara mateix. Però encara tenim una demografia, diguem-ne, suficient. I a més, diguem-ne, en principi, si hi hagués voluntat política, l'arribada de nouvinguts no és necessàriament un obstacle insalvable, evidentment que és una dificultat. Però si s'exerceix el poder, els nouvinguts arriben al país d'acollida i si han arribat és perquè hi volen ser, i si el país d'acollida té un projecte de llibertat, en principi podrien ser-ne part sense cap mena de problema. El problema ara mateix és que s'ha combinat la desfeta post-2017 amb una... Ja feia anys que hi havia una onada migratòria molt important a les illes com a la resta dels països catalans, però és cert que en els últims anys, després de la pandèmia, hi ha hagut un rebrot encara més important, especialment de gent que arriben amb la llengua espanyola posada, i per tant que si el que perceben és que el poder parla castellà, doncs de forma molt natural i molt respectable per part seva, doncs sembla que tot està bé i que no tenen cap necessitat d'aprendre un altre idioma. Però això és un problema, diguem-ne, de l'exercici del poder, en la mesura que el govern ha renunciat tant a les illes com en el cas de les illes no és que hagi renunciat, és que de forma activa combat la llengua del país. En el cas del Principat, el govern clarament o s'ha despistat, molt despistat, o no està fent les polítiques que són necessàries per defensar la llengua i al mateix temps integrar els nouvinguts com a catalans. Ara, de moment, si ens mirem els censos electorals
tal com està anant i de la projecció dels censos electorals en la pròxima dècada, si és una rifada tant política com de moviment de base, encara no hem fet tard. Això contesta la següent pregunta, que deia: més i més nouvinguts arriben diàriament i pretenen que han arribat a Espanya. Què poden fer? Això ja ha contestat la pregunta. Els que ells no pretenen que han arribat a Espanya, els que pretenen que han arribat a Espanya són els poders polítics que governen l'autonomia a les illes i a Catalunya. L'èxit del referèndum va mostrar la potència del poble català i en canvi ens van enganyar en qüestió d'hores. Per què? Hi havia aprovada la llei de transitorietat? Sí, estava aprovadíssima. Per tant, el Parlament no va obeir el seu propi mandat. No? Creu que l'octubre del 2017 no van saber resistir? Sí. Volem ser independents? Cal una revolta per deixar de ser un país ocupat? Bueno, la primera pregunta, dels que som avui aquí sí, i la gent que va votar en el referèndum del 2017 també. I la segona pregunta, sí. Sí que cal. Sí, Espanya voluntàriament no cedirà. No reconeixerà el dret d'autodeterminació dels catalans i no se sabrà negociar després del referèndum de forma democràtica i civilitzada. Per tant, necessàriament una independència de Catalunya és una ruptura institucional de grans dimensions i sí, en les nostres llibres d'història això normalment se diu una revolta o una revolució. Llevat de Catalunya, sabeu-vos de cap altre país aspirant a la independència que no cerqui cap altre aliat exterior més que l'esquerreta de la metròpoli? Aquesta ja l'he vist abans, no, és que no l'entenc aquesta pregunta, em sap greu, L'esquerreta es refereix a l'esquerreta d'Espanya? Sí, supos que sí. A veure, els que cerquen aquest aliat clarament han renunciat a la independència, no? Totalment. Creu que s'hauria d'aprofitar més la presència de diputats independentistes a Europa? Que hauríem d'aconseguir tenir-n'hi més? Com més millor, evidentment. Que podíem haver fet més feina, home, esclar que sí. No ens podem mai donar per satisfets. Jo puc donar compte de la meva feina. De la feina dels altres els hi heu de preguntar als altres si us sembla insatisfactòria. I home, jo he fet coses i he intervingut tantes vegades com m'han permès, sempre em permeten intervenir durant un minut, faig el que puc per aprofitar-ho i a més de la feina diguem-ne que es veu en les reunions i que queda gravada en els plenaris, etc., doncs he fet molta feina de la que no es veu tant, que no sabria dir, a vegades quasi em sap una mica de greu fer feina que no es veu tant, perquè si no es veu tant al final també contribuir doncs, a fer esmenes, no sé, la directiva de la caducitat dels iogurts, per exemple. És un exemple, no és un exemple literalment real, tinc oportunitat de participar en moltes iniciatives d'aquesta mena. I el meu equip està ben preparat i sap fer aportacions positives per aquesta mena de legislació europea. És evident que podem fer-ho, que moltes vegades té resultats positius encara que no se'ns reconegui. Hi ha hagut moltes situacions en les que hem fet esmenes a directives que després les han copiat i les han enviat i han quedat registrades com que les havíem fet una altra. Per tant, aquesta feina a mi quasi que em sap una mica de greu fer, però també l'hem fet. I al mateix temps, en el nostre cas, hem fet una altra feina que ha sigut molt entretinguda en el sentit de feina, que no és molta feina. Ens ha ocupat molt temps, ha sigut aquesta pàgina web
que es diu estatdedret.cat, que és com un arxiu complet de totes les ocasions en les que l'estat espanyol ha violat el Tractat de la Unió i violant els drets humans. Això és un gran arxiu que dona molta feina, que té un punt de dir per què ha quedat arxivat, aquí està per la història. Tampoc em sembla que sigui molt important donar-li molta publicitat, perquè tampoc vull que se m'interpreti com victimista, ho hem fet, però hem posat, en els últims 6 anys hem dedicat tantes energies a lamentar-nos de la repressió i a queixar-nos de la repressió i a protestar contra la repressió que a vegades quasi em sap greu haver fet aquest arxiu. Però vaja, també ho hem fet i també hem donat molta feina. Ara, podria haver fet més coses? Segur que sí. Segur que sí, segur que en un altre mandat en podríem fer moltes més. Per tant, m'estic extenent molt en aquesta resposta. Què n'opines de la llista cívica que proposa l'ANC? I aquesta altra pregunta va un poc per allà mateix. Què n'opina i si pensa participar en el quart espai independentista? A veure, jo soc una associada de base de l'ANC i no participo gens ni de les seves discussions i moltes vegades quan m'envien allò perquè voti a vegades no em prenc ni la molèstia de fer-ho. Jo crec que és evident que són necessàries alternatives polítiques i també alternatives electorals en els partits polítics que ara estan, que ara representen d'una manera o altra, més aviat malament que bé, però en tot cas representen l'independentisme en les institucions espanyoles i les institucions autonòmiques i que és necessari que hi hagi alternatives perquè hem constatat que no, encara mateix, malgrat que l'autonomia del Principat tenen el 52% dels vots, no els han fet servir per res que tingui a veure amb reprendre el combat per la independència que va quedar interromput després del referèndum i per tant és important que els electors que creguin que cal que aquest combat es reprengui tinguin representació. Per tant, sobre això és evident que jo estic totalment a favor d'iniciatives que vagin en la direcció de representar l'independentisme que no vol ser només retòric en les institucions. Ara bé, la proposta de la llista cívica jo no la veig gens clara per un motiu bàsic i és que es fa la proposta de llista cívica en el pressupòsit de que si guanyés aquesta llista, dita llista cívica, faríem la independència i tots seríem flors i violes i com que tots som independentistes, doncs sembla que tots hauríem de votar i això s'acabaria. Doncs aquest raonament em sembla políticament massa ingenu. Crec que els partits polítics que ara diuen que són independentistes seguiran presentant-se a les eleccions amb candidats molt atractius i seguiran obtenint una representació important, no us sabria dir si supermajoritària o molt majoritària o important en el Parlament de Catalunya, per tant seguiran sent allà i per tant quan un fa una proposta política per participar a les institucions ha de poder tenir un projecte que vagi més enllà d'un dia que hi haurà unes eleccions i si guanyem perquè convencem a tothom que som els millors tot anirà molt bé, però i si no guanyeu i si sou només uns quants i si... Clar, i això què vol dir? Vol dir que és necessària una
una proposta política estructurada que vagi més enllà d'unes eleccions, i això vol dir una organització política, i una organització política és un partit polític. I aleshores la dificultat que jo tinc amb això de la llista cívica és que no ens estan proposant muntar un altre partit polític, però per altra part no hi ha un desenvolupament de què passarà si l'escenari aquest de flors i violes no funciona. I al mateix temps, les persones que creuen que voldrien concórrer en aquestes eleccions com a membres d'aquesta dita llista cívica, totes les llistes són cíviques, o no cíviques, però totes les llistes són ciutadans que són d'un partit o són independents que els inviten a estar a la llista d'un partit, el que sigui, però cívic ho és tothom. Aquestes persones que es posarien per estar en aquesta llista poden fer política, no? Facin, que ho diguin, jo vull concórrer a les eleccions o jo vull posar d'acord amb aquest i amb aquest i amb aquest i muntar una organització política i concórrerem a les eleccions. Jo crec que això és més natural. Ara, dit això, entenc que el debat que aquesta proposta de l'ANC ha generat és un debat d'alguna manera útil perquè desencalla el tabú de que si surten alternatives estem dividint el moviment i això és tremendo i aquest és un argument que ens fan els partits de l'estatus quo que el que volen és seguir remenant les cireres, però no, si fos remenar les cireres perquè la independència estaria bé, però ara mateix està clar que no volen remenar les cireres per la independència. Per tant, sí, estic d'acord en que això del quart espai és una nomenclatura que s'han inventat els de l'estatus quo per menystenir la possibilitat que sorgeixin alternatives. Jo no sé si es tracta que hi hagi un quart espai, un cinquè, un sisè o un setè, no ho sé. Jo crec que és necessari que sorgeixin alternatives. Això en part respon a la meitat de les preguntes que hi ha aquí, que diu hem de fer una tercera llista, això ja està. I l'altra pregunta és què hem de fer amb l'educació? Formar bé els mestres. Si haguéssim estat fent això els últims 25-30 anys, no tindríem ara la situació de crisi que tenim, que realment és una situació d'emergència nacional. Al Principat no em permetré d'opinar sobre la crisi educativa a les Illes Balears, perquè crec que això ho sabeu millor vosaltres. Però al Principat s'ha ajuntat la derrota del 17 amb la jubilació absolutament, pràcticament general de tota la generació que va fer la immersió. Diguem-ne, les mares fundadores de les nostres escoles estan ja totes jubilades, uns jubilats perquè realment són vells, altres jubilats perquè ja tenen fins al capdamunt i els mestres us jubileu molt joves. I al mateix temps, l'onada migratòria, l'última onada migratòria. S'ha juntat tot això, la pandèmia, i és una tempesta perfecta, però la debilitat, o sigui, el que és la solució és el que és més difícil, que és atraure gent amb talent i gent motivada a l'ensenyament. Això és molt complicat. Als anys 80-90 a Catalunya vam poder fer la immersió perquè ser mestre encara era una professió de prestigi per a les dones. Les dones tenien poques oportunitats professionals fora dels oficis que eren oficis de dona i dones d'altíssima categoria, gent amb molt talent i amb molta empenta i amb molta intel·ligència es van dedicar a l'educació. Les següents generacions han tingut més oportunitats i per tant les noies més brillants ara no pensen en ser mestres. I algunes
sí, evidentment sempre hi ha excepcions, però estic parlant, diguem, de les grans estadístiques. I ara la professió del docent és més mixta, no és tan femenina, però durant molt temps hem estat educant per ser professors i per ser mestres amb notes de tall de selectivitat del 5 i amb uns nivells d'exigència molt justos i amb molt poca direcció des de la cúspide de la direcció de l'ensenyament. Que la immersió no acabava de funcionar, fa molt temps que ho saben, fa molt temps que ho sabem, fa molt temps que tenen les dades, però s'ha sigut molt covard. I ara, en gran part, hi hem fet tard, però vaja, si ens hi hem de posar, ens hi hem de posar. I jo crec que els grans esforços s'han de fer. Les condicions de treball i de retribució dels mestres han de canviar radicalment. Tot això són coses que no crec que passin, però en tot cas la fórmula tampoc és tan difícil. Han d'estar molt més ben pagats, perquè al final també, sí, la qualitat dels recursos humans que reus també depèn de les retribucions que dones i al mateix temps han d'estar molt més ben formats i s'ha de ser molt més exigent amb ells. Si els pagues millor també es pot ser més exigent i si ets més exigent el has de pagar millor. És una fórmula que tots els països en els que han fet revolucions a l'educació o grans canvis, es veu que a Portugal han avançat molt en anys, però si mires el que han fet, què fan? Prestigiar la professió, s'hi han de posar diners. Ara sí que m'agrada molt, però és que és un tema que em Després d'haver aconseguit que es parli català en el Parlament espanyol, ha costat 45 anys, creus que hi ha possibilitat que s'aconsegueixi en el Parlament Europeu? Jo crec que a curt termini no, m'agradaria molt equivocar-me, però no. La negociació aquesta que ha fet el president Puigdemont doncs ha cobrat poquet per avançar. A veure, tots els que som aquí necessitem que hi hagi un partit nou en què poder confiar per aconseguir la independència. Què mos podeu adelantar d'aquestes coses? Que no puc fer Pasqua abans de Rams. Creus que tornarem a votar? Supos que serà referèndum. A què es refereix? A votar els vots? No, clar que tornarem a votar, ni ens faltaria. Que farem un altre referèndum. No ho sé, ara mateix jo no em veig en cor de fer previsions sobre com es materialitzarà un altre embat per la independència. El que no crec és que tornarem a votar en un referèndum amb permís d'Espanya, això segurament. Fins on tu saps, hi ha res de cert amb el tema dels russos? Jo diria que no. Jo diria que no. Però vaja, de tota manera, si realment l'agenda de l'any 17 era una agenda seriosa, hagués estat una agenda seriosa, també hauria inclòs contactes amb tota mena de països, i això no exclou a priori els russos. Per tant, no és forassenyat pensar que calia parlar amb gent de tota mena i de moltes procedències. Em temo, però, que tot el que hem vist és pura creació dels jutges i la premsa fantasiosa espanyola. A veure, aquesta és una mica en la línia d'unes preguntes anteriors. Vista la incompetència de Junts i Esquerra i també de la CUP, que va per lliure la seva utopia, la solució per assolir la independència seria la formació d'un nou partit que pogués il·lusionar la gent?
no és tan fàcil. Que si sorgeix algun nou partit o alguns nous partits, això pot desencallar la situació política d'atzucac absolut i de paràlisi, perquè no hi ha res més efectiu que la competència. Però d'aquí a que pugui sortir un nou partit i aquest partit ens porti la independència, home, ja estaria bé, i tindran tot el meu suport si efectivament una proposta així es posa en marxa, però no és bufar fent polles, no és només qüestió de desitjar-ho, s'han de fer moltes coses. Podries dir 3 persones amb les quals podries tornar a treballar i 3 amb les quals no ho faries? No, ho dic no puc. Què se podria fer per connectar més Catalunya amb les illes perquè ens tinguéssim més presents? Perquè Catalunya ens tingui més presents? Jo crec que aquesta pregunta, tal com està formulada, l'heu de contestar vosaltres. Què es podria fer perquè Catalunya ens tingui més presents? A veure, no em veig cosa a contestar-me des del Principat, aquesta pregunta. Ja us dic molt presents, però clar, si us sembla que no s'us té prou presents, sí, exacte, però per tant sou vosaltres que heu de fer sentir. No dic que no s'us senti, jo us sento. Va, que no té telepatia. No m'ho tindràs en compte, veritat. Què li recomana de fer el seu advocat a Amer Anwar de cara al futur immediat? Tornar a Catalunya, residir a Escòcia, pateix pel seu futur? A veure, i ara mateix els espanyols ja no, de moment no m'estan perseguint per res més que per una acusació de desobediència, que és una menudència que no té conseqüències de presó. I per tant, jo ja ara passo no sabria dir si la majoria dels dies o passo molts dies dintre de les fronteres de l'estat espanyol, i en el meu estimat advocat escocès fa molts dies que no hi haig de tenir discussions sobre què s'ha de fer, perquè no tinc cap cas pendent a Escòcia. Desgraciadament, al meu lloc de professor a Escòcia hi vaig haver de renunciar per poder anar al Parlament Europeu, i per tant ara no tinc cap lligam laboral, més enllà del lligam sentimental, no tinc cap lligam amb Escòcia. El meu horitzó immediat és de viure a Barcelona. Però vaja, en tot cas, no tinc grans desafiaments de tipus penal als meus nassos. Per tant, ara últimament necessito pocs advocats. Per quina opció electoral et decantaries en les properes eleccions catalanes? Llista cívica? A quina nova formació participaràs? Encara no ho sé, Jo participaré o votaré? Són coses diferents. Jo votaré, si hi ha noves propostes, doncs una nova proposta, no? I no només això, no només dic que ho votaré, sinó que estic treballant per ajudar que aquesta nova proposta hi sigui. D'aquí a que jo hi hagi de concórrer o no, això és un altre tema que encara no... Preferiria no haver-ho fet. Quin ha de ser el paper de Puigdemont en el futur polític del Principat?
Puigdemont és una persona que contesta poques preguntes, però aquesta pregunta és per ell. S'han acabat les preguntes. Ja n'hi ha una. Bé, no havia escrit, però ara de l'ocasió parlant m'ha quedat en 4. Bon vespre. Arrel del que has parlat m'ha quedat alguna llacuna o alguna pregunta que volia fer. Una, com tu has dit, si haguéssim una taula més petita, diria alguna que m'ha ferit una mica. Espero que em disculpes si ho dic públicament. Quan la fotografia estava al teu costat i has dit quelcom, una paraula que no m'ha agradat, però després has dit, si ho sé no torno més. Em sap greu perquè trobo que has ferit la nostra sensibilitat, o no, has tingut poc tacte. Crec que has dit això públicament, perquè ho he sentit, no? Era una broma, però vaja, em sap greu, sí. Sí, ho he sentit molt, és que m'he sentit molt ferit, no? Que et trobes molt incòmode amb la fotografia. Bé, després de coses puntuals, sí, verdaderament te volia agrair el fet aquest de l'estat de dret, que verdaderament és un treball digne de tu i dels drets últims companys. De poder estudiar des del 2003 fins ara, tota la revisió que hem tingut és digna d'aquest. Et diré que inclús l'he editat a nivell de paper i tot. No? Bé, l'altre que em sorprèn que has estat parlant d'alternatives, de possibilitats, de nous partits, però no m'agradaria que et concretessis més la teva... Fins a quin punt t'implicaries? Trobo que has donat totes les contestes molt ambigües, molt sí, no, però no has profunditzat. Aquest punt m'agradaria. I l'altre que també m'entristeix, i aprofito per dir-ho així perquè amb l'edat me torno més sensible, el fet de quan el Lluís Llach va vindre, quan tu, me'n vaig amb una pena, una tristesa, perquè hem volgut lluitar i hem volgut, o volem, millor dir, i volem continuar. I llavors, ser radical, potser per l'edat no ho som tant. I el punt que has dit, en cap moment has dit que vas cap a partits nous, cap a noves alternatives, i jo, potser perquè no segueixo molt, doncs dic, perquè no es tornen a juntar junts, Esquerra Republicana i tots junts, perquè ho tornem tots junts. Aquesta paraula tu també l'has omitit, perdona que tracti de tu, no? Trobes que no podríem tornar a reconduir i tornar-nos a juntar tots arrel de les coses mal fetes que han fet tots, o que fan tots? Bé, anem allà. Si pots contestar alguna cosa. A veure, he concretat poc perquè quan cregui que puc explicar coses concretes ho faré, però quan crec que encara no puc fer, no puc fer. És tan simple com això. I sobre això últim que has dit, bé, és un desig que jo entenc que hi sigui, que a tots ens agradaria que tot el lideratge polític que reclama la independència de Catalunya anés a la una, fins i tot organitzativament en la mateixa estructura, etc. Però jo crec que els fets ens han demostrat que hi ha tota una fornada de líders polítics que sabem segur que no ens duran a la independència. I per tant insistir en que aquests mateixos líders polítics que han demostrat abastament la seva incapacitat de posar-se d'acord. I no vull entrar en el filar prim de qui és més culpable d'aquest, que podria fer-ho i potser no estaria d'acord, però crec que no és gaire, que tampoc és especialment productiu. Jo crec que seguir reclamant que els que no ho han fet s'asseguin i es posin d'acord per fer el que ja podien haver fet i no van fer, jo no ho veig, em sembla que és una mica favorable. Sap greu. No estava d'acord amb això, però per això entenc el desig, però jo crec que hi ha una qüestió de maduresa i és que a la vida les coses van passant per onades i
quan hi ha hagut unes persones que estaven al capdavant en un moment molt crucial i que ens ha costat, jo crec que ens ha costat, diguem-ne, arribar a passar comptes, però jo crec que ara ja els comptes estan bastant ben passats, malgrat que ells no hagin pogut explicar res ni han pogut passar comptes. Els altres ja comencem a tenir una mida bastant presa i pretendre que ara sí que ho faran, perquè ara sí que es posaran d'acord, perquè ara sí que els demanem ben demanat, doncs home, potser no. Algú més? Bon vespre, Clara. Bé, has parlat d'aquesta base de dades sobre la repressió i bé, jo des del meu punt de vista que em van parlar i ja em dic que en certa manera no peneries de victimisme, no? I bé, ja saps el que penso, no? I penso que en aquesta nova etapa seria molt important passar a la confrontació directa amb l'enemic i hem de saber qui ha estat objecte de la repressió per no deixar-lo estirat ni abandonat mai, però també que hem de passar l'atac i també ho hem de tenir i bé, si ja no ho sap, però va ser una proposta que vaig fer en el Consell de la República i tu vas oferir que te va interessar fer una base de dades en jutges, fiscals, policies, en els agressors i confrontar directament amb ells, periodistes, en català i anglès, a fi que si un jutge s'ha ficat en els catalans sàpiga que queda marcat a Europa perquè hi pot entrar en aquesta base de dades, vull dir que el Consell de la República no va fer ni hipotecar, ni no van telefonar ni res. Aquesta proposta que va ser aprovada per l'Assemblea de Representants i que si idea era oferir-nos els 100.000 que eren en teoria inscrits, no era dir heu de fer això, sinó nosaltres ens oferim per col·laborar i per tant si s'ho veu com a cosa que el meu oferiment per fer feina d'aquesta doncs és permanent, no? I respecte al que ha dit el nostre amic, jo estic amb tu. Una cosa que m'ha fet molt de mal és que ens hem juntat 4 replegats i a l'hora de plantar cara a Espanya que és independència no poden anar 4 replegats, un d'aquí i un d'aquí de Sap, perquè aquell és el Vapo, aquell és el Món i aquell de no sé què. En embarcar-se per fer la independència hem de saber molt temps dins embarcant, perquè com ho ha passat, que hi havia un govern i el vicepresident anava a sonar d'amagat a Madrid i el president no ho sabia, ni el govern, vull dir, això no es pot tornar a repetir i per tant, la gent que estigui al davant ha d'estar supercompenetrada i assumir que això no és un joc de nins i que una proposta que faig és que se posin davant, no tinguin res a nom seu, ni cases, ni pisos, ni filles, i sobretot no han de tenir hipoteques, perquè ja saben com a Espanya juguen, el Tribunal de Comptes, i aleshores que vagi un notari de confiança per un advocat i que els facin un ermitanet i que només tinguin un cotxe i qualque cosa més, perquè ja saben com juguen, no? I aprofitar d'aquesta experiència d'aquests anys. I bé, molt content de veure't. Molt bé. Moltes gràcies. No t'havia vist, sabia que estaves per aquí, però... Tard. Molt contenta de veure'l. No hi havia pregunta, oi? No.
No. A veure, jo crec que la teva reflexió sobre el servei d'informació català, que és una cosa que és sorprenent que encara estigui per engegar-se, no? O sigui, és una eina que hauria d'haver estat, que potser era una de les proves del cotó que allò era una broma, no? Efectivament, això és una eina amb la que s'hi ha de treballar. Evidentment, jo des del Parlament Europeu no podia fer això, però ara que ja no hi seré, doncs escolta, ja en parlarem. I sobre els teus comentaris sobre qui ha de liderar què, jo crec que jo no em veig amb cor de ser tan concreta. El que sí que em veig amb cor és de comentar que efectivament que no es fa una independència sense el suport de la població que es vol alliberar, però tampoc es fa sense un grup capdavanter molt cohesionat i de molta qualitat, i no em refereixo a una qualitat, no m'adeixo amb màsters a Harvard, m'adeixo amb serietat de propòsit, fortalesa mental, segurament també preparació en el moment oportú del tipus que tu estaves descrivint, etc. Desgraciadament, jo penso que ara hem de tornar a començar la següent onada i que el moment en què aquestes coses seran importants encara està una mica lluny, però el que sí que és veritat és que no sabem, és molt difícil preveure com es poden desenvolupar els fets i quines oportunitats sorgiran i en quin moment hi haurà un grup de líders catalans que podran tornar a apretar el botó de la independència. L'any 17 es va presentar un botó de la independència que es podia apretar i no es va apretar. Van decidir no apretar-lo. I efectivament la feina que s'ha de fer és formar i constituir la propera generació de líders catalans i si no estan en les condicions que tu ens has descrit, doncs difícilment faran la feina. I els que teníem aleshores no són reciclables. Bon vespre. Parafrasejant el meu company docent i estimat activista Jaume Sastre, hem passat de l'estadi de no hi ha a Espanya prou presons per encabir tots els independentistes a l'estadi de no necessitar més màrtirs. No vull demanar Clara que trobo vostè que diria ha de ser inhalant-li perquè no se tracta de fer broma d'una persona que ha mort avui a la presó. Però potser sí que mos podria dir que pensa que podria opinar un altre personatge que ha estat també perseguit i que va dir dels catalans que eren uns passerells, que eren uns adolescents ingenus. Disculpeu-me, no recordo el seu nom, però perquè Julian Assange. Per altra banda, com hauríem de fer per il·lusionar la gent jove? Perquè per nou embat, la mitjana d'edat aquí són de 57-58 anys i crec que necessitem la gent jove que mos vengui darrere, no? M'agradaria una opinió d'ànim i d'ajuda de com fer per il·lusionar la gent que ve darrere. I també que són assistents aquí, que dimarts hi ha una manifestació davant del Parlament Balear per demanar que s'aturi aquest atac contra la llengua catalana, que és més que necessari. Surt a premsa ahir que de 21.000 persones
noves residents a Balears aquest darrer any, 14.000 són castellanoparlants. A veure com situï... Si som uns passerells. Bueno, jo crec que si som uns passerells o no, això ja ho he comentat. Una interpretació és que érem uns passerells i l'altra interpretació és que no érem uns passerells, els passerells potser eren els independentistes de base que van creure que els polítics el que els estaven dient era veritat. No? El passerellisme són diferents. Bé, jo crec que es tracta de que quan es torni a aixecar el combat per la independència ni l'independentisme de base sigui tan innocent ni el lideratge sigui tan passerell. Però tot això són desitjos al final. I els joves, a veure, jo crec que els joves estan molt ocupats. O sigui, ara mateix la causa de la independència no és una cosa especialment excitant, per dir-ho una mica en anglès, no? I per tant, hi ha joves que encara estan actius, no molts, no van en aquesta mena d'activitats, excepte algunes glorioses excepcions, que tenim alguna. Jo veig un noi molt jove, ja el meu, però o un vell molt ben conservat, no ho sé. Però jo crec que el que hem de respectar és que la gent jove, jo crec que van tenir un moment de molta participació, segurament la decepció, a veure, la gent gran hem tingut altres decepcions a la vida, potser no hem tingut aquesta decepció, però n'hem tingut d'altres, estem més entrenats a la decepció. A veure, l'any 17, després durant el referèndum, just abans del referèndum, durant el referèndum i en les setmanes posteriors i després fins i tot, fins a arribar a les mobilitzacions de després del procés a Urquinaona, home, van estar al peu del canyó a uns nivells que no es pot demanar més. Aleshores, després d'això, s'han retirat de fer coses que a ells els interessin més, perquè no està passant res. Si no està passant res perquè potser alguns han tret conclusions polítiques i dit que aquests van enredar, ens fem espanyols. Potser sí, alguns, però jo crec que ningú que va viure l'1 d'octubre s'ha fet espanyol. Per tant, ara, quina és la fórmula perquè tornin a estar en actiu? La fórmula perquè es tornin a estar en actiu és revitalitzar la política perquè la gent de l'independentisme i la construcció nacional catalana tornin a estar a l'agenda cada dia. Per tant, i si les coses tiren amunt, ells hi seran, ja no seran tan joves, els nostres joves de l'any 17 ja tampoc són tan joves, els nens de l'any 17 són els joves d'ara. Per tant, no tinc, a veure, desgraciadament no tinc la fórmula màgica per quasi que res. I has fet tantes preguntes que potser me n'estic deixant alguna. Bueno, si no hi ha més preguntes, donen moltes gràcies a tots. Si hi ha més, ja no en podeu fer. Diu que li donen molta feina, però bé, en nom de tots li donen més gràcies per haver volgut estar aquesta nit amb nosaltres. Està molt estirada i molt ocupada per moltes qüestions de costa contestant bastant d'ella per aconseguir que vingués i aquí dins hi ha 100 i pico de gràcies perquè sigui Joan, una pregunta. Na Clara pot ser
signar llibres que han comprat. Sí. N'ha signat uns quants i segur que podem estar una estoneta més, donar-li una mica de feina més perquè signi el seu llibre. Però, el que dic, a vosaltres també moltes gràcies dins la propera velada que preparem. Hi ha encara més llibres per poder adquirir seus que estan en aquella taula d'allà. I res, moltes gràcies, bona nit i fins una altra.